Catalana de Mitjans Audiovisuals i a la UPC. Les empreses del sector audiovisual emmagatzemen una gran quantitat d'informació i, per tant, requereixen de tècniques eficients per poder recuperar aquesta informació. Perquè tingueu una mica de noció, a la corporació hi ha més de 200.000 assets, el que equival a uns 15 anys de visualització interrompuda. El problema és que les cerques, la recuperació de vídeo i imatge basades en cerques textuals dona com a resultat imatges de poca diversitat visual. Per exemple, jo al Google vaig fer la cerca Eclipse i el que esperava obtenir era un logo d'un programa de programació. Doncs el que em vaig trobar a la primera pàgina era moltes imatges amb eclipses lunars i solars i no el que jo realment estava buscant. Per tant, el que es planteja en aquest projecte és, per una banda, mostrar més eficientment els resultats a la pantalla per mostrar més diversitat visual i perquè l'usuari pugui trobar el que està buscant de forma més ràpida. Per això, aquest projecte proposa les tècniques de reordenació i agrupament com una solució. Aquest projecte s'ha realitzat a dos entorns diferents, la UPC i la CCMA. A la UPC s'ha realitzat la part més algorítmica d'aquest projecte, és a dir, els motors de reordenació i agrupament serien les caixes negres de tot el funcionament d'aquest projecte, i a la corporació el client web, que és el que farà ús d'aquests serveis de motor de reordenació i agrupament per tal d'aprofitar l'espai de visualització. A continuació també explicaré l'entorn de desenvolupament i, per últim, les conclusions que s'han arribat en aquest projecte. Comencem per la part més algorítmica, els motors de reordenació i agrupament. En concret, per al de reordenació. Abans de tot us explicaré alguns conceptes que han de quedar clar per entendre aquesta part. Els continguts audiovisuals s'emmagatzemen formant assets. Un asset és un conjunt de fitxers d'àudio, de metadades i de vídeo. Els keyframes són imatges claus que s'extreuen del vídeo automàticament i són utilitzats per ser presentats a l'usuari per determinar la rellevància del vídeo només mirant aquestes imatges. D'altra banda, les metadades poden ser o bé de caràcter general, que defineixen el contingut general de l'asset, o bé els estrats, que defineixen una peça de vídeo en concret. Però el motor de reordenació només s'adreça al problema de les anotacions textuals a nivell d'asset, aquestes de caràcter general. Per exemple, jo faig una cerca amb Montilla i obtinc diferents assets, un d'una entrevista amb la Mònica Terribas i un altre d'un telenotícies. El problema és que l'etiqueta Montilla només fa referència a un subconjunt de keyframes de dins l'asset. Aquí, per exemple, només hi ha 4 imatges on surt el Montilla, però les altres o bé surten plats generals del plató o surt l'entrevistador. Al cas de l'asset de telenotícies sortirien més notícies i els presentadors del telenotícies. Per tant, els reptes, els objectius d'aquest motor de reordenació són, per una banda, prioritzar els keyframes rellevants, és a dir, si jo estic buscant Montilla, doncs vull un keyframe on surti el Montilla i no els altres. I també, com els usuaris el que busquen són peces de vídeo, doncs també ha de mostrar diversitat d'assets, més que imatges en concret. Ara mirarem una mica com està l'estat actual dels algoritmes de reordenació. Es poden dividir en dues famílies, els basats en pseudoretracció de rellevància, que d'aquests no parlarem en aquest treball perquè el motor no es basa en aquesta família, i els basats en similitud, que suposen que la rellevància dels vídeos és similar quan les seves característiques textuals o visuals són semblants. L'algoritme de reordenació que s'ha implementat segueix aquesta família. I aquest és l'esquema general del motor de reordenació. Parteix d'una llista de resultats inicial que bé pot estar ordenada o no, i finalment treu aquesta mateixa llista reordenada amb unes puntuacions associades. A continuació us explicaré tot el processat que fa l'algoritme i us aniré explicant les novetats que s'han introduït respecte a altres algoritmes. Comencem pel primer. Suposem que un keyframe és rellevant quan altres keyframes són semblants a ells. Per exemple, a la imatge aquesta rodona groga és més rellevant i és més important
perquè les altres rodones fan més referència a ell. En canvi, les rodones verdes són més petites perquè són menys rellevants perquè no tenen tantes referències a ells. Doncs això passaria amb les imatges. Una imatge serà més important quantes més imatges s'assemblin a ella. Aquesta representació de similitud es fa construint un graf de similitud visual on els nodes són les imatges i les arestes la similitud visual entre aquestes imatges. En concret, en aquest projecte es basa en 4 grafs de similitud visual precalculats, un per cada descriptor visual en PEC7, que són els que estan aquí, i a més s'ha optat per una solució híbrida limitant la distància visual mínima per cada descriptor visual i el número màxim d'arestes per node. La distància mínima és la distància a la qual dues imatges deixen de ser semblants. El que passa amb aquesta limitació és que per una mateixa imatge s'obtenien 23.000 imatges semblants i això feia que l'algoritme fos molt lent, a més que 23 imatges són massa per mostrar. Per això es va limitar el número màxim d'arestes per node, que limitava aquest número màxim d'imatges semblants, doncs a 1.000. Ara, fins aquí, el que tenim són 4 grafs de similitud visual calculats, un per cada descriptor visual, i ara el que anem a fer és filtrar. Aquest bloc és una novetat respecte a altres algoritmes de reordenació actuals i el que té com a objectiu és augmentar la rellevància dels keyframes i la diversitat d'assets. Per tant, el que vol evitar aquest filtrat és la influència dels assets. Per exemple, nosaltres suposem que un keyframe, si fem la cerca textual Montilla, el keyframe del Montilla estarà molt repartit dins d'un mateix asset i a la vegada repetit en els altres assets que també es recuperin. El problema és que si no fem aquest filtrat passaria aquest cas següent. Si, per exemple, el pla general del plató es repeteix moltes vegades però només dins un asset, el que passaria és que s'obtindria com a millor resultat, quan en realitat no expressa el concepte de Montilla. El que volem aleshores és donar més importància a aquesta connexió interasset que no a la connexió que hi ha dins de l'asset, del propi asset. També es vol evitar que keyframes similars del mateix asset apareguin com a millors resultats. Això normalment passa quan es fa una reordenació visual, una reordenació basant-se en similitud visual. El problema de la corporació és que el fet de recuperar 3 imatges similars del Montilla d'uns mateix asset no dona més informació de la que només donaria si només mostrem un. Per això s'han aplicat les dues restriccions següents. Per una banda, un filtrat intraasset, que el que fa és, del graf de similitud visual, elimina les arestes dels keyframes que provenen del mateix asset. Aquesta restricció solucionaria l'efecte del plató general, aquell que hem vist. L'altra restricció és limitar la influència de keyframes que procedeixen d'un mateix asset. Per exemple, aquest keyframe amb la rodona groga rep 3 arestes de 3 keyframes d'un mateix asset. Doncs el que faria l'algoritme seria avaluar el pes d'aquestes arestes, eliminaria les de menys pes i es quedaria amb la de major pes. Fins aquí el que tenim són 4 grafs de similitud visual filtrats ja. El següent pas és la passejada aleatòria i el que fa és determinar la rellevància dels keyframes en base al número d'arestes que rep el node dins del graf de similitud i el pes de cada aresta. Simplement dona puntuacions a cada node i el que acabem obtenint són 4 llistes reordenades. 4 llistes, és a dir, una llista de keyframes amb una puntuació que li ha donat la passejada aleatòria. El que ara volem fer és fusionar aquestes puntuacions per obtenir una llista final amb una puntuació. El que fa l'algoritme és una combinació lineal de les 4 puntuacions ponderades amb un pes que depèn del pes de la distància visual que s'ha definit. La novetat que inclou aquest algoritme és que, a diferència d'altres, la fusió aquesta la fan després de la construcció del graf de similitud i per tant utilitza les distàncies visuals per fer aquesta similitud.
per fer aquesta fusió. El problema és que la normalització d'aquestes distàncies és imperfecta per temes subjectius. Per això, aquest projecte ens evitem aquest pas d'aquest error que introdueix i utilitzem una fusió de probabilitats de la passejada aleatòria. I que el que tenim finalment és una llista final amb els keyframes ordenats i puntuats. Ara us explicaré els experiments que s'han portat a terme per a aquest motor de reordenació. Els experiments es basen en un corpus extret de la corporació. S'han fet 6 consultes textuals i per les 5 consultes es van obtenir els assets i es van anotar manualment els keyframes depenent si eren rellevants o no rellevants per la consulta, per després avaluar aquest algoritme. El criteri per determinar si era rellevant o no, si un keyframe era rellevant o no, era mirar si visualment contenia el concepte, és a dir, si el keyframe hi havia el Montilla o no hi havia el Montilla. L'algoritme s'ha estudiat en base a la influència dels modes de filtratge, és a dir, l'intra-asset que hem parlat abans, l'inter-asset, la combinació dels dos, sense fer aquest bloc de filtrat i un baseline, que és sense aplicar cap algoritme de reordenació, és tal com dona el motor de cerca. I els resultats s'han avaluat tant en termes de rellevància de keyframes, amb la mesura Average Precision, i en termes de diversitat d'asset amb l'Average Asset Diversity. I aquests són els resultats generals. La primera gràfica mostra la rellevància dels keyframes i la segona la diversitat d'assets. Totes les dues gràfiques mostren des de 0 per al pitjor cas i 1 pel millor. Cada barra, la blava és la baseline sense aplicar cap motor de reordenació, la groga sense aplicar el bloc aquell del filtrat, la rosa només aplicant el filtrat intra-asset, la verda només aplicant el filtrat inter-asset i per últim la vermella aplicant aquesta combinació dels dos filtrats. Doncs, com podem veure, simplement el fet d'aplicar aquest algoritme de reordenació ja millora els resultats respecte al baseline, tant en rellevància com en diversitat. També es pot veure que el filtrat inter-asset fa disminuir significativament la diversitat d'asset que es mostra i també disminueix una mica en termes de rellevància, però no és molt important. Tot i així podem dir que la millor combinació, la millor estratègia és aplicar un filtrat intra-interasset per obtenir més diversitat d'assets, tot i que disminueix una mica en termes de rellevància. I fins aquí el motor de reordenació. Ara parlarem del motor d'agrupament. Té com a objectiu definir grups de keyframes visualment semblants dins d'un mateix asset, és a dir, agrupar les imatges on surti el Montilla i agrupar les imatges on surti els presentadors i que s'assemblin, i així formar grups, amb la finalitat d'agafar un keyframe representant per cada grup. L'estat de l'art actual sobre els motors d'agrupament l'explicaré ara. Es divideix en dues famílies, les supervisades, que requereixen un coneixement previ del número de grups finals, i les no supervisades, que no requereix d'aquest coneixement. Les tècniques que s'han estudiat són el K-means, que és l'algoritme d'agrupament més conegut i més utilitzat, el Canopy, que és un algoritme molt ràpid i molt simple, que normalment s'utilitza amb altres tècniques més robustes, com el K-means, i el Quality Threshold, que el seu principal inconvenient és que requereix d'un cost computacional molt gran, ja que necessita calcular les distàncies visuals per cada imatge. Però l'hem escollit perquè el seu principal inconvenient no és cap problema per nosaltres, perquè treballem amb aquestes distàncies visuals ja precalculades, ja estan calculades. I aquest és l'esquema general del motor d'agrupament. Parteix de 4 grafs de similitud precalculats, al igual que el motor de reordenació, i d'una llista inicial que pot estar ordenada o no. El primer pas és
truncar el graf de similitud i fusionar-lo. És a dir, el que fem és, partim d'un graf de similitud precalculat pels 4 descriptors i calculats amb tota la base de dades. Doncs el que obtenim després del pas 1 és un graf de similitud amb només els nodes corresponents a la llista inicial, és a dir, seria més petit i fusionat. Només obtindríem 1 i no 4. El següent pas és calcular el quality threshold, és l'algoritme d'agrupament, i els paràmetres que s'han de tenir en compte en aquest algoritme són el valor màxim del radi dels grups, que depèn de la distància visual del graf de similitud, el mínim número de resultats per ser considerat un grup i el valor de la puntuació final del grup, que aquesta depèn s'agafa sempre la puntuació més alta dels keyframes que formen el grup. Finalment s'obté una llista amb tots els grups puntuats i per cada grup una altra llista amb tots els keyframes que formen aquest grup. Fins aquí ja he explicat la part més algorítmica d'aquest projecte. Ara anem a parlar del client web que fa servei d'aquestes tècniques. Repassem els requeriments del client web. Per una banda era incorporar les tècniques de reordenació i agrupament per fer ús per millorar la superfície de visualització de resultats i alhora integrar aquest client web dins del Digition. El Digition és l'eina que utilitza la corporació per fer cerques textuals i visuals al seu repositori de dades. Es pot dividir en 4 blocs: el mòdul de resultats, on es mostren tots els assets corresponents a una cerca. Després, si l'usuari vol veure en concret un asset, doncs fa clic i aquí, al mòdul de keyframes, es mostren tots els keyframes d'aquest asset. Al visor es pot veure el vídeo i també a aquesta part d'aquí es mostren les metadades associades als assets. Mirem una mica l'estat de l'art en termes d'interfície gràfica. He trobat que a internet hi ha poques interfícies que incorporin aquestes tècniques d'agrupament, és encara molt novedós. He trobat el Google Suite, que agrupa les imatges una darrere l'altra i quan l'usuari vol explorar un grup en concret doncs va fent doble clic i es van obrint diferents rodones amb els diferents subgrups de cada clúster. I l'altre és l'iGroup, que mostra els 4 keyframes més representants de cada grup. Així l'usuari té una noció bàsica de com és el grup. I ara us explicaré el disseny i el resultat que s'ha seguit per al client web que s'ha dissenyat. Consisteix en 2 parts, la part de simulació, que és la part que faria l'usuari, i la part d'interfície gràfica. Per exemple, l'usuari fa la cerca Polònia i obté una llista d'assets i a la pestanya imatges obtindria tots els keyframes agrupats i reordenats. Si ara l'usuari vol mirar en concret un asset, per exemple el 1397, doncs s'obriria una nova pestanya que tindria com a títol el número de l'asset, que es podria tancar i que a més tindria activat el botó de configuració, que seria per escollir les tècniques de reordenació i agrupament. La perspectiva és la perspectiva clàssica del Digition actual, està dividida en temps i cada botó mostra un segment del vídeo. Aquest timecode del botó indica el timecode del primer keyframe que mostra el grup. Ara, si l'usuari el que vol fer és aplicar les tècniques de reordenació i agrupament, doncs faria clic i aquí en aquesta finestra escolliria. Escull reordenació. Doncs s'obriria una altra pestanya amb una R que indica la tècnica que s'ha aplicat, reordenació, i ara el botó estaria inactivat perquè ja s'ha aplicat una tècnica de millora. Aquesta perspectiva és la clàssica de molts cercadors d'imatges, es mostren les imatges una darrere l'altra amb un scroll i ja està. Ara, si l'usuari el que vol fer és agrupar les imatges, doncs escolliria a través de la finestra i s'obriria una altra finestra amb una altra pestanya amb una A que indica d'agrupament. Es mostren sempre les 4 imatges primeres de cada grup i es mostren una darrere l'altra. Si l'usuari vol mirar aquestes imatges, doncs només ha de passar el ratolí per sobre i aquestes van cap endavant i cap enrere quan es treu el ratolí. Si l'usuari el que vol fer és explorar un grup, doncs faria clic dins del grup i s'obriria una nova finestra amb tots els keyframes que contenen aquest grup.
Per tancar hi ha diverses formes. Una és utilitzar la creu de tancar la finestra de tota la vida. Una altra és, una vegada que tenim aquesta finestra oberta, doncs tornem a clicar dins del grup que hem seleccionat, i si pel contrari l'usuari el que vol fer és tancar aquesta finestra per obrir un altre grup, doncs només cal que cliqui directament. Així l'anterior es tanca i la nova finestra s'obre. S'ha dissenyat aquesta finestra perquè no surti de l'espai de la superfície de visualització, sempre s'obre de dreta cap a baix, però pels grups de més a la dreta s'obre cap a l'esquerra. Igual amb els grups de més a baix, s'obren cap a dalt, perquè no surti d'aquesta. Com és un sistema de pestanyes, s'ha implementat les tècniques, les característiques bàsiques de les pestanyes, que és a les pestanyes botó dret i surt del menú de tancar o tancar d'altres. Per tancar, tancar l'actual, i tancar d'altres, doncs tancaria totes les d'imatges, que és fixa, i l'actual. I aquesta és l'arquitectura que segueix el client web. Per una banda, a la corporació té un servidor que dona tota la informació necessària als clients web, als seus clients web, i el servidor de la UPC, que únicament es comunica amb el servidor de la CCMA. Això vol dir que si un client vol fer un servei del motor d'agrupament o el de reordenació, el que ha de fer és fer una petició al servidor de la CCMA, el servidor de la CCMA li farà una petició al servidor de la UPC i aquest li retornarà, però li retornarà al servidor de la CCMA i aquest al client. Mai pot haver una connexió directa entre el client i el servidor de la UPC. Les comunicacions entre clients i servidors han seguit el protocol HTTP i l'arquitectura dels servidors és del tipus REST pels servidors. Fins aquí ja he explicat els problemes que hi havia i he aportat una solució per a cada objectiu, per a cada repte, i a continuació explicaré l'entorn de desenvolupament i, per últim, les conclusions. Aquest projecte s'ha portat a terme en dos llocs i s'han utilitzat dos entorns de desenvolupament diferents. Tant a la UPC com a la CCMA s'han utilitzat el llenguatge de programació Java en l'entorn integrat Eclipse. Per altra banda, a la UPC el codi desenvolupat s'ha integrat dins del projecte UPSIC i el codi s'ha gestionat a través d'un repositori de control de versions del tipus Subversion que controla les combinacions de 6 programadors que treballen en paral·lel. A més, s'han utilitzat les llibreries JAMA, que és un paquet d'àlgebra lineal que l'hem utilitzat per gestionar les probabilitats de la passella aleatòria, i el JFreeChart, que genera gràfiques automàticament, com les que hem vist en resultats del motor de reordenació. A la CCMA, a la corporació, s'ha utilitzat el llenguatge de programació web Google Web Toolkit, que el que fa és permet crear aplicacions Ajax només programant en Java. Després aquestes classes Java es compilen en JavaScript i es poden ser utilitzades en qualsevol navegador web actual, el Firefox, l'Explorer. I ara, a continuació, explicaré les conclusions finals d'aquest projecte. Comencem pel treball realitzat. El que he dissenyat i implementat jo són les parts que estan en verd, tant el motor de reordenació com la interfície gràfica i les comunicacions entre aquest client i el servidor de la CCMA. Els quadres en blau són on he participat en el disseny d'aquests motors, és a dir, en el motor d'agrupament, i les parts en blanc són aquelles on les han dissenyat i les han implementades altres membres de l'equip. L'assoliment dels requeriments, doncs els objectius generals eren dissenyar uns motors de reordenació i agrupament que fossin possibles d'utilitzar dins d'un client web per millorar els resultats. Doncs es pot dir que aquests objectius s'han complert amb èxit, tant els motors de reordenació i agrupament estan funcionant a l'actualitat i la interfície dissenyada permet incorporar
aquestes tècniques de millora de visualització de resultats. A més, el motor de reordenació ha demostrat ser una tècnica vàlida per millorar aquests resultats i també es va fer una comunicació pel Congrés ICMR del 2011, que és un congrés mundial, és el congrés mundial més important en tècniques de recuperació d'arxius multimèdia dels repositoris. I la part del client, l'única pega és que a l'actualitat no pot rebre els resultats degut a problemes externs al meu projecte. De treball futur, a la UPC el que s'està realitzant ara és experiments amb reordenació i altres tècniques com l'agrupament i també s'està creant graf de similitud textual per poder realitzar sistemes multimodals, no només basant-se en similituds visuals, sinó també utilitzar les similituds textuals d'aquestes metadades per determinar la seva rellevància. Per altra banda, a la corporació s'hauria acabar d'integrar aquest servei web procedent de la UPC i integrar el client dins del Digition per a que la puguin utilitzar els documentalistes de TV3. I fins aquí la meva presentació. Si teniu alguna pregunta. Gràcies, Mònica. Sí, suposo que sí.